Doncs bona tarda a totes. Moltes gràcies a les organitzadores per haver-me convidat a aquest debat. I bé, doncs és un debat pertinent en els moments que estem vivint i segurament doncs també ho serà en el futur. Respecte a la pregunta, no, de la viabilitat de la Catalunya independent, la veritat és que en la perifèria europea doncs la Catalunya independent seria un país més d'aquesta perifèria. Si nosaltres doncs el que tenim doncs és que aquests països de la perifèria són viables, doncs Catalunya seria tan viable com en aquests moments ho pugui ser doncs Portugal, ho pugui ser l'Estat espanyol també, ho pugui ser França, o pugui, en aquest cas no seria el cas, no, però ho pugui ser Grècia, ho pugui ser Irlanda. Per tant, la viabilitat, diguem, d'una Catalunya independent seria la mateixa que poden tenir doncs aquests països en aquests moments. De què estem parlant? Estem parlant que avui en dia les perifèries, doncs, i en aquest cas el que seria doncs aquesta Catalunya independent, es troben en una situació dramàtica a nivell social. O sigui, el que tenim és que la viabilitat d'aquests països en el marc de les polítiques econòmiques que es determinen a nivell global i a nivell de la política econòmica europea, quin tipus de societat està construint? Pues està construint un tipus de societat en el que, per exemple, en el cas català veuríem que des de 2008 fins a l'actualitat s'han destruït més de 530.000 llocs de treball. S'està, diguem-ne, reduint l'atur, però no s'està creant ocupació. Aquesta és la realitat actual. La taxa d'atur del segon trimestre del 2015, segons l'EPA, s'ha enfilat fins al 19,9%. Això vol dir que tenim 726.000 persones aturades. D'aquestes aturades, el 62,6% ho és des de fa més d'un any i el 43,8%, o sigui, pràcticament un 44%, cerca feina des de fa més de dos anys. Afegir que només un 31,8% de les aturades percep alguna prestació o subsidi per aquest concepte. Tenim un 70% pràcticament d'aturats i aturades sense subsidi. La precarietat és el que caracteritza els contractes si tenim en compte que pel que fa al primer semestre de 2015, el 87,5% dels contractes signats durant aquest període són temporals i més del 35% tenen una durada inferior a un mes. Segons l'IDESCAT, més de 250.000 persones formen part d'una llar que no percep cap ingrés, en una societat catalana on el risc de pobresa afecta el 20,9% de la població, o sigui, 1,5 milions de persones pobres tenim en aquests moments en la nostra societat. I la pobresa severa, aquelles persones que estan en una situació absolutament desesperada, afecta el 6,3% de la població, que són pràcticament 472.000 persones. O sigui, en aquest context també el que hem de fer notar és que són les dones, per la seva situació de vulnerabilitat, les que pateixen els majors rigors de la crisi. Per tant, no crec que la nostra viabilitat econòmica sigui la de continuar garantint una societat d'aquest tipus. Una societat, diguem, que a més, per les polítiques econòmiques que s'han seguit en els darrers anys, en aquests moments ja té un deute que supera el 32% del seu PIB. Per tant, de la nostra perspectiva, el que cal és ser conscients en quina situació ens trobem en aquests moments, ser conscients quines són les polítiques que el capitalisme està utilitzant per reestructurar la seva taxa de beneficis, els seus nivells d'acumulació, la seva forma de funcionar, que són polítiques molt agressives a nivell d'explotació laboral, a nivell de despossessió de drets i de recursos i a nivell, diguem-ne, d'autoritarisme en les seves mesures. Una Unió Europea que en aquests moments es troba instal·lada en el bucle de la recessió i que ens condemna permanentment a aplicar polítiques que no generen riquesa, tindrem més temps de parlar-ne, sinó que el que acaben aprofundint també és en aquesta situació de recessió o de manca, diguem-ne, de creixement permanent, i ens trobem, a més, nosaltres, en el nostre cas, diguem-ne, aquest estat espanyol que atenalla encara molt més aquestes condicions. Per tant, des de la nostra perspectiva, del que es tracta és de plantejar, evidentment, que existeix viabilitat per a aquesta Catalunya independent, però l'hem de plantejar en uns altres marcs, l'hem de plantejar en unes altres coordenades. I quines són les coordenades que nosaltres volem plantejar aquesta viabilitat? Des de les coordenades de la democràcia, des de les coordenades del que és la participació, des de les coordenades del que és la sobirania, perquè per nosaltres parlar de la independència no significa parlar d'una desconnexió institucional, no és parlar doncs d'una qüestió legal o jurídica. Parlar de la independència és parlar de la capacitat de la població de controlar els recursos i de controlar els mecanismes que garanteixen la seva vida. Per tant, la viabilitat de la Catalunya en el futur, la de les perifèries, no la volem, però evidentment és possible. Bastida sobre què? Sobre la misèria i sobre la precarietat. Nosaltres aspirem a construir una societat millor per a tots i per a totes i que, a més, sigui viable ecològicament. Des d'aquesta perspectiva, el que haurem de ser conscients és que no podrem acceptar el capitalisme tal com és avui. No podrem acceptar les normes que se'ns imposen des d'aquestes institucions i que la nostra independència no només serà una independència institucional, sinó que haurà de representar una independència política, una independència material i, per tant, la recuperació de les nostres sobiranies. Imaginem-nos que tot això que dius s'aplica. Sí. Quant temps es trigaria a notar des de la desconnexió amb l'Estat espanyol fins que aquestes mesures o aquestes polítiques es poden aplicar? Quant temps calcules? No, jo el que calculo és que nosaltres ara ja, en aquests moments, arreu dels països catalans, ja s'està produint aquest procés d'independència. Perquè els projectes
que plantegen recuperar la sobirania, des de la sobirania alimentària, des de la sobirania energètica, des del control dels nostres recursos a través de les finances ètiques, des del que representa les plataformes d'afectats per la hipoteca, per recuperar el dret a un habitatge. Això ja hi és. El que es tracta és que nosaltres el que hem de ser conscients és que en el marc de les relacions econòmiques que determinen les institucions econòmiques per reproduir els interessos d'uns pocs poderosos, la majoria de la població en sortim desplaçada. Per tant, jo diria, la desconnexió, en aquest sentit, ha d'arribar a partir d'aquesta pressió popular constituent, o sigui, el procés constituent és un procés que està en marxa, i la independència el que ha de ser és la rúbrica, ha de ser la posada de llarg de la voluntat col·lectiva de construir una societat en aquests paràmetres. Una societat que és allò, el món ens dirà alguna cosa si nosaltres tenim alguna cosa a dir-li al món. O sigui, al final, nosaltres podrem formar part d'una societat diferent si tenim coses diferents a aportar. Perquè, sincerament, per ser una societat trista en un món capitalista de la perifèria, condemnant a centenars de milers de persones a la misèria, doncs entenem, diguem, que això és un viatge migrat, diguem-ne, tenint en compte la il·lusió i les esperances que nosaltres ja estem abocant. Ja us dic, o sigui, des de la meva perspectiva, nosaltres podem plantejar moltes coses, no? Nosaltres, ja us dic, el nostre esquema, que pensem doncs, que és cap allà on hem de tendir, és un esquema que ens porta a plantejar que en societats com les nostres, en societats de la complexitat, on els processos de producció són altament cooperatius, o sigui, al final, qualsevol de vosaltres obté el que necessita per viure cada dia, a partir de fer una feina concreta, però aquesta feina concreta combinada amb la feina que fan totes les persones de la societat, el porten doncs, a poder tenir sabates, a menjar pa, doncs, a tenir jerseis, o sigui, és la feina cooperativa de tots i totes la que determina i la que porta a que nosaltres puguem bastir les nostres necessitats. Però quin és el problema? El problema és que nosaltres vivim en societats en el que es diu que aquest resultat de la producció cooperativa que tots i totes realitzem no pot ser repartit col·lectivament, sinó que aquells que disposen de la propietat dels mitjans de producció tenen el dret a quedar-se amb la part que resulte de tota aquesta cooperació que nosaltres realitzem. Per tant, nosaltres el que sí que plantegem és, en societats com les nostres, que són riques i plenes, en el que som capaços de materialment produir molt, hem de començar a cercar mecanismes que donin dret a cullera, més enllà de situacions de treball precari, que més que convertir-se en una situació de capacitat de dignificació de la vida personal, es converteixen, diguem, en situacions d'angoixa i en situacions de tristesa. Això seria l'esquema fonamental pel qual nosaltres pensaríem que és possible i que hauríem d'avançar en aquests processos de democratització de la economia i de la societat. Però sabem que això està a anys lluny de la subjectivitat que avui en dia tenen les persones de la nostra societat. Nosaltres no oblidem ni deixem de banda la tasca pedagògica d'explicar que això pot ser i ha de ser així i avançarem. No obstant, nosaltres ens situem en l'escenari actual, el que tenim, i diem, bueno, com que tot això que nosaltres plantegem és molt difícil, i anirem treballant. I anirem treballant de mica en mica, anirem fomentant els projectes doncs, que vagin en aquesta direcció, i anirem donant l'exemple de que això pot ser així. Però no obstant, ens sembla que també hem de poder dir coses al respecte de quin és el model que avui ens agradaria. Per això pensem i diem, onda, tenint en compte la realitat, diguem, que tenim en el nostre país, una realitat productiva en el que fixeu-vos, si nosaltres tenim en compte les activitats que conformen el PIB, la producció, diguem-ne, de la riquesa a nivell intern, el que veuríem és que la nostra economia és una economia de serveis. El 68% del PIB respon a l'activitat serveis. Fixeu-vos que la construcció, després d'una davallada espectacular, en aquests moments representa un 4,70%. La indústria, o sigui, algú podria tendir a pensar que nosaltres som un país industrial, en aquests moments la indústria a Catalunya no és ni el 19%. A més, és una indústria que majoritàriament depèn de les importacions per produir. El nostre, diguem-ne, sector exterior és un sector exterior que depèn molt, diguem-ne, d'aquesta capacitat d'importar per produir. I l'agricultura, fixeu-vos, l'agricultura representa una cosa tan important, no?, que ens hauria de garantir els aliments i tal, representa un 0,86% del producte. 0,86%, ni un 1% del producte interior brut. Nosaltres el que pensem és que el que cal és una reactivació industrial profunda perquè, a més, pensem en aquest context en el que ens trobem, ja us he dit que el nostre imaginari va per una altra banda, però entenem que el que és això i per tant doncs, hi hem de poder incidir també. Entenem que cal una reactivació important, una reactivació econòmica important. O sigui, pensem nosaltres que el sector, doncs, diguem, en aquest sentit industrial, l'hauríem de reactivar. Com ho pensem que s'ha de reactivar? Ostres, a nosaltres ens sembla que per reactivar això, al final doncs, un sector industrial que fixi llocs de treball en el territori, que generi riquesa en el territori, que serveixi per bastir
les necessitats doncs, que es desenvolupen en aquest àmbit ha de poder comptar amb una capacitat d'absorció d'allò que produeix per la població a nivell intern, sobretot. I després també doncs, amb una capacitat de poder exportar tot allò diguem-ne que li faci falta, però sobretot, i de fet aquesta és una de les característiques del nostre model, els sectors industrials depenen en forta mesura de la demanda interna. A nosaltres ens sembla doncs, que, per tant, hem de focalitzar en facilitar mesures que vagin en la direcció que aquest teixit industrial es regeneri, a la vegada que siguem capaços de generar polítiques d'absorció a través de la demanda interna d'això. Com ho concretaríem? Nosaltres ho concretaríem dient, ostres, doncs ens cal que les persones tinguin uns sous més dignes. Ens cal que els salaris que cobra la gent siguin més elevats, perquè nosaltres sabem que la gent s'acostuma a gastar el que cobra. Ho estalvien, a vegades una mica. Però l'estalvi s'acaba gastant en consumir doncs, un cotxe, una rentadora o alguna altra cosa diguem que necessite diguem, d'una capacitat de despesa doncs, més important i per això s'han guardat aquests diners. Per tant, nosaltres pensem, si som capaços de plantejar polítiques de salaris millors, fem que la gent estigui més contenta, que pugui reactivar diguem, els seus nivells de consum, a la vegada som conscients que això també reactiva aquesta indústria que nosaltres doncs, potenciaríem, que seria sobretot aquesta indústria que fixa llocs de treball i riquesa en el territori. Pensem, on, doncs, a més això, si tenim estructures d'estat per fer-ho, doncs ho podem fer a través de polítiques fiscals que, per una banda, redueixin els impostos indirectes, que són els que graven la capacitat de consum i, per tant, graven a les persones segons el seu sou i la seva renda, no als que tenen més, del tipus IVA, intentem reduir aquest tipus d'impostos, i també intentem reduir les càrregues impositives a la petita i mitjana indústria, que és la que genera aquests llocs de treball. Fixeu-vos, des de l'anticapitalisme plantegem la reducció d'impostos, que ja és molt dir. Sí, fixeu-vos, ja sí, en plantegem de coses. A nosaltres ens sembla que això seria una qüestió bastant raonable. Però, clar, quan nosaltres plantegem això, amb què ens trobem? Ens trobem que no podem fer-ho, perquè estem en el marc de la Unió Econòmica i Monetària. I la Unió Econòmica i Monetària no permet això, per què? Perquè hi ha una moneda, que és l'euro, que és, per tots els que hi som, és igual. I l'euro vesteix igual si ets prim com si ets gordo. T'has de fotre el mateix traje, diguem. Aquí no hi ha possibilitat. I què passa amb l'euro, des que estem en l'espai euro? Que hi ha una part d'Europa, en aquest cas Alemanya, que va decidir que es podia fer forta a partir d'una tesis que va explicar el seu canciller Schmidt, que deia, nosaltres ens enriquirem a partir d'empobrir els nostres treballadors i després empobrirem els països veïns i veïnes. Quina va ser la tesis? La tesis va ser, si nosaltres aconseguim, la tesis Schmidt era, polítiques de salaris baixos, si fem polítiques de salaris baixos, els empresaris tindran més beneficis, amb aquests beneficis invertiran i generaran llocs de treball i això tindrà un efecte agregat positiu sobre de l'economia. La política d'Alemanya en el marc de la Unió Europea el que fa, tenint en compte que la moneda és única, és que els altres països es trobin en una situació de dir i si Alemanya fa això, què fem nosaltres? Si Alemanya és competitiva perquè baixa els sous i a més és productiva, té uns costos laborals unitaris més baixos que la resta del territori. Per tant, la resta de països es veuen obligats a aplicar polítiques de costos laborals baixos. I avançar, diguem, en aquesta política de contenció laboral. A més, d'una forma que mai poden arribar a competir, perquè com que els nivells de productivitat, i en això estareu d'acord, dels grecs, diguem, dels italians, dels portuguesos, dels catalans, dels espanyols, no és tan elevada com la dels alemanys, ens trobem en situacions en què els costos laborals unitaris són més alts en les perifèries que a Alemanya. Per tant, això què significa? Que com que la variable cost és una variable determinant pels preus, els preus dels productes fabricats a les perifèries, en aquest cas Catalunya, en aquest cas l'estat espanyol, són més alts que els preus dels productes fabricats a Alemanya. Això, aquest diferencial que pot semblar poquet, en un any diuen, hem controlat la inflació, però respecte a Alemanya en tenim més. A mesura que l'anem acumulant al llarg dels anys, fa que sistemàticament els productes alemanys siguin més barats que els productes produïts a la resta d'Europa. Què acaba determinant això? Això el que acaba determinant és que majoritàriament Alemanya és una gran exportadora cap a les perifèries de la resta d'Europa dels seus productes. Aquestes perifèries veuen com els seus teixits industrials es destrueixen perquè no poden competir amb Alemanya, no poden competir amb aquesta Europa central i a la vegada, per tant, doncs van adquirint un deute i necessiten diners per pagar-lo. Qui deixa els diners?
els mateixos que tenen superàvit, els alemanys. Per tant, entrem en una operació diabòlica, en una operació absolutament, en un bucle viciós, en la que les polítiques de competitivitat ens acaben empobrint de forma permanent, generant-nos, a més, uns dèficits comercials impagables. Llavors quedaria algú que diria, bueno, però podem exportar a l'exterior. No, perquè l'euro és una moneda molt forta en la competència internacional. I, per tant, quan nosaltres anem a competir, hem de competir amb països, amb àrees del món, en les que ells controlen aquesta moneda, controlen les seves monedes, i nosaltres no hi podem competir perquè l'efecte euro fa que els nostres productes siguin molt cars. Per tant, és una trava també en aquesta competència. Per tant, aquí la qüestió a fer-se és que nosaltres, us asseguro que voldríem rebentar el capitalisme, és el que ens demana el cos, perquè el capitalisme ens porta a societats angoixades, tristes i fracassades, i això no va enlloc. Però som conscients que estem on estem i hem de plantejar política d'allò que diuen de la realpolitik. Bueno, nosaltres la realpolitik ens porta a dir, en un context com el que tenim, anem a fer polítiques de demanda efectiva, anem a fer polítiques de reactivació de la indústria, anem a fer polítiques on siguem capaços doncs, de no basar tota l'economia en un sector que en aquests moments acumula el 69% pràcticament de l'economia catalana i que genera llocs de treball precaris. Però això topa amb el que representa avui en dia el procés de construcció europea. Per tant, nosaltres pensem que en el marc de la nostra independència també hem de poder plantejar aquestes polítiques que són evidents. I acabo. Perquè en aquesta situació que tenim ara, algú pot pensar, és que ens n'estem en sortint de la crisi. Exemple, Grècia. Aplicació de 3 memoràndums seguits, segons aquest tipus de polítiques, destrucció d'un 25% del seu PIB. Aquest no és el camí ni per fer polítiques mínimament, diguem, sensates, com les que us plantejava, i ja us he dit, fixeu-vos que en aquest cas heu pogut sentir de viva veu un anticapitalista plantejant que s'han de reduir impostos. Si vols aprofundir en les polítiques redistributives de la CUP, endavant. Jo de moment he dit aquí baixaria impostos, si vols t'hi dic aquí els hi pujaria també. És això del que perquè, ara va aquest capítol. Correcte, perquè nosaltres hem de ser conscients en quin país vivim, i clar, nosaltres vivim en un país en el que, perquè us feu una idea, les retallades, diguem, des del 2010 fins ara, fins al 2014, han sigut de 5.300 milions d'euros, o sigui, que han impactat, sobretot això, diguem, en sanitat, en educació, en polítiques d'ocupació. Penseu, diguem, que el dèficit fiscal al Principat és de 16.000 milions d'euros, el mateix d'això que dèiem del dèficit fiscal, o sigui, el que seria doncs, l'evasió fiscal, o sigui, els impostos, la quantitat de recursos que no tributen és de 16.000 milions d'euros. Fixeu-vos, a més, que el que tenim és que el patrimoni de les 10 famílies més riques del Principat acumulen també aquests 16.000 milions d'euros. Per tant, fixeu-vos si en tenim per aplicar impostos. I el que està clar és que nosaltres no aplicarem els impostos on no es pot pagar. De diners, n'hi ha. El que passa és que hem d'anar a buscar-los allà on són. Quan es parla d'això, de la crisi de l'estat del benestar. La crisi de l'estat del benestar existeix des de que hi ha una sèrie de interessos econòmics que plantegen que tot el que esdevenien drets col·lectius, pensions, sanitat, educació, ara deixen d'esdevenir drets garantits universalment i són una mercaderia, i són un negoci. I anem a veure com comencem a fer girar aquestes titelles que són els nostres governs perquè comencin a privatitzar, de regular, mercantilitzar i introduir clàusules mercantils allà on fins ara hi teníem drets. I això no ha sigut, diguem-ne, a partir de la crisi econòmica. La crisi econòmica rebla el clau i fa doncs, que, com que el capitalisme i aquests poderosos tenen més necessitat de recuperar diners, doncs aquests sectors esdevenen molt més susceptibles de ser privatitzats o amb més potència. Però això ja ho teníem. De fet, això ja ho teníem des de, podríem dir, meitats de la dècada dels 80, part dels 90, quan comença a imposar-se això de la globalització i del neoliberalisme. Però això són decisions polítiques. Això no són decisions econòmiques, no són decisions socials. O sigui, són decisions que es prenen perquè determinats polítics amb determinats interessos consideren que això és així, però la política, que és la forma d'organitzar-se col·lectivament, pot, evidentment, revertir aquestes tendències perquè no és cap llei divina, no és cap llei, diguem-ne, que estigui escrita en unes lletres de foc que vagi a fer algú, diguem-ne, en una sagrada muntanya. No va així, això. Quan nosaltres parlem del que nosaltres hem de plantejar en aquests moments, doncs ho tenim clar. Nosaltres el que pensem és que els recursos que produeix la societat han de revertir en polítiques per la societat. És tan senzill com això. Clar, però què ens trobem? Ens trobem, diguem-ne, que el 2007
diguem que jo contradiria la tesi, diguem, de l'Albert quan plantejava això de quina era la situació doncs, macroeconòmica dels estats. Fixeu-vos, l'estat espanyol tenia un deute que no arribava al 40% del seu PIB. Estava en situació de complir el pacte d'estabilitat. I tenia superàvit fiscal. Allò, diguem-ne, que Zapatero en deia, estem en situacions de Champions League. Què va passar? Amb l'adveniment, diguem, de la situació de col·lapse financer que impacta durament sobre les condicions productives i les condicions materials, en pocs anys ens trobem en un escenari en el que el dèficit, la diferència entre el que són les despeses i els ingressos, arriba fins a l'11%, diguem, del PIB. I en el que el deute, que és la forma que tenim de pagar el dèficit, perquè això, diguem-ne, és allò de algú ha de pagar i es paga a través de deute, es comença a enfilar fins a arribar en un moment com l'actual en el que tenim l'estat espanyol té un 100% pràcticament de deute, diguem-ne, el deute de l'estat espanyol arriba al 100% del PIB. O sigui, si l'estat espanyol destinés tot el que produeix a pagar el deute, no podria comprar ni un llapis ni una tirita. La qüestió és, aquest deute, que el devem tots i totes, com s'ha contret? Per què tenim aquest deute? Quines són les polítiques que ens han portat a endeutar-nos d'aquesta forma tan radical i tan bèstia? A Sant Cugat deuen haver construïts molts hospitals i moltes escoles i molt transport públic, perquè al meu poble no. Potser s'ho han gastat a Sant Cugat, diré jo. Però és que em sembla que no s'ho han gastat ni a Sant Cugat ni enlloc. Diguem. Que el que hi ha hagut ha sigut un trasbassament de recursos de baix cap a dalt. I que ara ens trobem, per exemple, doncs que aquest any que ve la partida de pagament d'amortització més interessos que ha de fer la Generalitat és de 9.055 milions d'euros. La partida rècord, diguem-ne, del pressupost. I clar, diguem-ne que nosaltres tenim dèficit, però el dèficit es fa per pagar el deute. I evidentment no hi ha recursos per construir escoles, ni pagar doncs, hospitals, ni fer política pública. La qüestió és, si aquest deute hagués anat a polítiques socials, doncs poder sí, que tothom allò que es deu es pague. No? Una norma moral existent. Però si tot allò que s'ha contret nosaltres, diguem-ne, col·lectivament doncs, no hem acabat de veure doncs, quins són els seus beneficis, hem de sacrificar la nostra societat a continuar engreixant els comptes diguem, d'aquest sector financer. I clar, jo em plantejaria, diguem, que en una situació en la que nosaltres diguéssim home, és que la cosa va bé, podem anar pagant, però és que no estem en aquesta. Estem en una situació en la que la nostra societat està tocant el moll de l'os. La situació de pobresa, la situació de precarietat. Nosaltres estem vivint en una societat on hi ha famílies de 4 persones en els nostres barris que no tenen 500 euros per passar el mes. A les nostres escoles es pateix gana. Aquesta és la realitat que nosaltres estem vivint en aquests moments. És legítim continuar pagant? És que ja no sé si és una qüestió econòmicament possible. És legítim continuar pagant el deute sabent que nosaltres disposarem d'uns recursos l'any que ve i que els haurem de pagar a Caixa Catalunya, a BBVA, al Banc de Sabadell, quan sabem que existeix aquesta realitat? O la primera norma moral d'un govern, d'una societat, hauria de ser cobrir les necessitats bàsiques fonamentals? La gana, l'electricitat, l'aigua. No estem parlant, diguem, de res més, eh? No estem parlant d'això, d'aquesta societat. I sabem que no podrem. Sabem que nosaltres negociarem això amb tota la força i ens diran que no ho podem garantir. Perquè per garantir això ho tenim calculat, hem de contemplar la moratòria del pagament dels interessos al BBVA i a la Caixa Banc. I ens diran que no pot ser. I ens ho haurem d'empassar pel procés. Perdoneu. Per tant, clar, què podem fer polítiques socials? Ja us ho he dit. O sigui, tenim molt marge per fer política social, però hem d'entendre en quin capitalisme vivim. I ja em disculparà l'Albert, però el capitalisme de la competència només existeix en els manuals de teoria econòmica. Això, en aquests moments, és implantejable. La tendència del capitalisme és la concentració. Cada vegada menys, controlen més. I aquests més tenen més capacitat de decidir sobre les polítiques que els porten a controlar més. Això és el nostre món econòmic. En agricultura, podríem comptar amb els dits d'una mà les empreses que controlen la producció i la distribució agrícola dels productes agrícoles al món. En automòbil. En tots els sectors podríem anar a aquest nivell. La competència és una idea absolutament utòpica en la realitat que nosaltres vivim. No existeix. Els oligopolis controlen la realitat econòmica i això són interessos econòmics que determinen les lleis. La construcció europea és un espai construït a mida d'aquests interessos oligopòlics. I aquesta és la realitat. Per tant, nosaltres el que hem de començar és a reaccionar davant d'això. I hem de començar a exigir
el que és legítim, allò que és obvi. Sí, per nosaltres, en aquests moments, ja us dic, o sigui, nosaltres entenem que en aquests moments ens trobem en la situació de plantejar pa, terra i pau. Plantejar pa, terra i pau significa que en una societat com la nostra nosaltres hem de començar a plantejar allò que és obvi. I allò que és obvi és tan obvi com... Algú pensa en una societat on els avis, quan arribin a grans, no puguin viure els seus últims anys de la vida amb dignitat perquè cobren unes pensions de misèria, perquè diuen que les taxes de creixement poblacional no permeten cobrir la taxa de reproducció del pensionista, mentre sabem que hi ha 10 famílies que posseixen 16.000 milions d'euros. Però clar, la llei econòmica diu que tu pots mantenir finançat amb el pressupost públic l'exèrcit o la monarquia, però en canvi no pots pagar les pensions. Perquè és un pressupost equilibrat, és la llei econòmica i depèn de la demografia. Això per una banda. Per tant, és possible que nosaltres puguem pensar en societats on els nostres avis no tenen dret a viure dignament els últims anys de la seva vida, perquè això ho tenim a la porta de la cantonada, o sigui, quan sortim d'aquí. És possible pensar en societats on quan una persona es posa malalta i va a l'hospital no la curen perquè no té diners, perquè l'hospital s'ha convertit en un negociet d'uns quants. És possible pensar en una societat en la que l'escola es converteix també en això? Perquè aquesta és la tendència. Anem aquí, eh? Anem a convertir societats en supermercats. Tants drets, tants diners tens en el teu compte bancari. Nosaltres pensem que això no és possible. Ja us dic, nosaltres pensem que en aquests moments estem en disposició de plantejar pa, terra i pau. Només, lo mínim, lo elemental, lo essencial, perquè això continuï podent-se anomenar societat i no ens caigui la cara de vergonya. Però per plantejar pa, terra i pau, jo us asseguro que nosaltres, o qualsevol que ho plantegi avui, ha de començar a plantejar-se desobeir el que representen aquestes lleis del mercat, el que representa aquesta imposició d'aquests interessos econòmics. Perquè vivim en un món on la competència no existeix. El que dominen són els interessos corporatius dels grans grups. I aquests tenen agafats pel coll el que són tots els governs, diguem, de les nostres societats. I aquesta és la realitat. El rei va nu. Algú ha de començar a explicar. I, bueno, doncs si ens toca a nosaltres, doncs ho farem. Però us ho asseguro, eh? El rei va en pilotes. Albert. Clar, aquí hi ha un tema que jo diria, doncs, sorprenentment, doncs, amb l'Albert, doncs, penso que tenim bastantes coses, doncs, que considerem en comú, doncs, malgrat, doncs, penso, doncs, que també tenim les grans diferències, no? Jo diria, doncs, que un element que és fonamental és el que nosaltres, doncs, som conscients que en l'anàlisi que fem, la qüestió de la independència per si sola no resoldrà el restrenyiment i els problemes de pobresa, diguem. O sigui, no ho resoldrà tot, no és un fetitx. La independència no és un procés que desllorigui tots els nostres problemes que tenim individuals i col·lectius, sinó que nosaltres ho hem d'acompanyar d'un procés constituent en el que el poder constituent, que som les persones, apostem per quin tipus de societat volem construir. I aquest és el fet capdalt, és el fet essencial. Doncs aquest és un procés, jo diria, engrescador, il·lusionant, en el que podem construir una societat millor, però ho hem de fer, diguem, en aquests paràmetres. I un dels elements claus és justament el que representa, doncs, l'agressió d'una realitat econòmica concreta sobre una part, que podríem dir que és la meitat de la població, doncs, que són les dones. Aquest és un problema, doncs, que ve de lluny, perquè nosaltres, doncs, em semblaria, doncs, bastant absurd que plantegéssim que la independència solucionarà els problemes que genera el patriarcat. No és així, sinó que jo diria, doncs, que nosaltres tenim problemes seriosos, la nostra societat planteja problemes seriosos d'agressió a les condicions de vida del que és aquesta meitat de la població, que són les dones. Perquè el que nosaltres tenim en el capitalisme és que patriarcat, que seria aquesta capacitat, aquest poder que existeix en les nostres societats de sotmetre la vida de la meitat de la població d'una forma, doncs, podríem dir, doncs, absolutament autoritària, és una cosa, doncs, que ve de lluny. Però en el capitalisme el patriarcat significa, a més, la capacitat no només de sotmetre, doncs, la vida de les persones, doncs, en aquest sentit, el que seria, doncs, el poder, doncs, masculí de la societat, sinó que, a més, genera els mecanismes perquè aquestes dones puguin ser explotades encara amb més virulència que el sector masculí. Podríem dir que en el capitalisme
hi ha una aliança tàcita entre homes i capitalisme, perquè ens entenguem. I aquesta aliança la podríem resumir d'una forma molt concreta. Us posaria un exemple, no? Històricament, doncs, la cosa anava del plan que l'home que portava els pantalons se n'anava a la fàbrica a guanyar el sou per sostenir la família, arribava a casa, o arribava a casa, quan sortia de la seva feina, doncs, se n'anava a jugar a les cartes o al bar, o el que fos, perquè la feina de la casa ja la feia la dona. La feina de posar la rentadora, de fer el dinar, de cuidar els fills i tot plegat, això, de cuidar els avis, doncs això se n'encarregava de fer-ho la dona. En certa mesura, l'estructura del treball assalariat en el capitalisme permetia que l'home treballador substregués el temps de vida de la dona i ell se n'aprofitava pel seu temps lliure. Aquesta ha sigut una realitat que ha funcionat així. El que veiem, diguem, és que, a més, aquesta realitat en el mercat acaba, doncs, diguem-ne, concretant-se en dades com les que plantejava ell, com les que plantejava, doncs, el company, no? En el sentit en el que, per una mateixa feina, les dones estan cobrant menys salari. Però, clar, hem d'entendre que aquesta realitat, a més, es dona en un moment en el que les polítiques de l'estat del benestar havien aconseguit que moltes tasques de cures que havien de realitzar les dones, doncs, poguessin ser socialitzades, doncs, per estructures públiques. Però el que veiem és que la lògica, doncs, de la crisi, en la mesura en què retreu la capacitat pública de fer aquestes tasques, les torna a recarregar sobre les esquenes de la part femenina de la població. I ens trobem, per tant, avui, que en aquest mercat de treball precari, el sector femení ha de continuar treballant i a sobre, quan torna a casa, se n'ha d'ocupar de moltes tasques que abans, doncs, les podia, doncs, garantir a través de la cobertura pública. Per exemple, també parlaríem, doncs, de les residències, de les escoles bressol, de fins i tot dels menjadors escolars, de tot el que podria representar tot això, no? Per tant, ens trobem que justament és així. En una realitat com aquesta, veiem, doncs, com la part femenina de la població, doncs, es troba greument afectada. Per tant, quines són les polítiques? Les polítiques comencen, per dir-ho d'una forma, per cadascun de nosaltres i a casa. Les tasques domèstiques s'han de... Hi ha una lluita important perquè això siguin tasques a repartir, perquè siguin tasques compartides per totes les persones i no sigui una tasca que per natura hagin de realitzar les dones. Per tant, hi ha d'haver un procés de redistribució del treball més enllà del capitalisme en cada una de les nostres llars. Això, diguem, és evident. Però, per altra banda, tenint en compte que la tendència de la nostra societat és aquesta, és una societat a construir els rols de participació en masculí, només heu de veure quines són les dones que triomfen en les nostres societats. Les dones que triomfen en les nostres societats són dones-home. Merkel, per exemple. No? Diguem-ne, seria Margaret Thatcher. La dama de ferro. No? Una mica són dones-home. Llavors, en bona mesura nosaltres el que hem de fer és revertir aquesta lògica i començar, doncs, a construir una societat en el que els temps de treball, els temps de vida, els temps d'inserció, respectin també els diferents ritmes que la població tenim. És una qüestió natural que els homes no ens quedem embarassats. És una qüestió òbvia. Però en la nostra societat, quedar-se embarassat penalitza. Perquè si tu ets una dona que estàs en edat, doncs, diguem-ne, fèrtil, al tanto, quan vagis a les entrevistes de feina, dir-ho. Perquè el més probable és que no et quedis amb la feina. O al tanto, diguem, si tu, doncs, fins i tot et quedes embarassada, doncs, en determinades feines, perquè és molt probable que te n'acabis anant al carrer tenint en compte quines són les condicions laborals que existeixen avui. Per tant, aquesta és una realitat que s'ha de contemplar des d'una perspectiva de justícia social. Per tant, des de la nostra perspectiva, hem de ser discriminatoris al respecte i introduir millores salarials dirigides al sector femení, millores en el que representa la redistribució de les tasques, doncs, que en aquest sentit penso que és una qüestió cultural que hem d'escometre, i evidentment es tracta també de discriminar positivament en els llocs de responsabilitat i en els càrrecs públics i en l'accés a determinades feines. Això són polítiques que han de venir dirigides des d'una opció, doncs, clarament conscient, perquè nosaltres sabem que la lògica mercantil no va en aquesta direcció, ans al contrari, diguem, ho discrimina. I en una lògica com la del capitalisme, doncs, voraç i agressiu que tenim ara, doncs, encara més. Per tant, des de la nostra perspectiva, doncs, és evident que en aquesta lògica diabòlica en la que capital i precarietat i patriarcat juguen aquest paper simbiòtic en aconseguir explotar i desposseir més a les dones, diguem, del seu treball i del seu temps de vida, això ha de ser corregit, diguem, per polítiques públiques que des de la institució siguin discriminatòries en positiu. I culturalment, doncs, bueno, ens toca, doncs, als homes, doncs, ser més conscients
que també hem de netejar més el vàter, diríem. Nosaltres sempre hem considerat que som independentistes sense fronteres. Per tant, des de la nostra perspectiva, doncs, el que ens cal és bastir totes les aliances, doncs, amb tots els pobles del món en un sentit cooperatiu i en aquest treball colze a colze, doncs, per construir una societat millor. Per tant, aquest és el nostre esperit. Nosaltres el que, en bona mesura, construïm la casa pels fonaments. I el que pensem és que el que primer hem de definir nosaltres és quin tipus de societat volem construir, quin ha de ser el model, quines han de ser, doncs, les relacions productives que volem tenir, quines han de ser les relacions socials, quines institucions, doncs, ho han de regir, quina ha de ser la participació ciutadana en aquests controls. Hem de ser capaços de definir com nosaltres bastim democràticament la nostra societat. En aquest bastiment, diguem, de la nostra societat, nosaltres, doncs, hem de tenir un disseny sobre com volem, per exemple, que es produeixi l'energia. No? Doncs hem de dir, bueno, doncs l'energia, doncs, que és un bé fonamental, doncs l'han de produir aquestes empreses en aquestes condicions d'accés, doncs en aquestes condicions també ambientals. Potser la nuclear no ens agrada i pensem apostar, doncs, per les renovables, doncs, perquè sabem que el potencial, diguem-ne, dels països catalans i concretament del Principat en renovables, doncs, és un potencial elevat. Pensem, doncs, que a més, si tenim una legislació favorable, doncs, amb tot el que són les plaques solars, doncs, als sostres de les cases i amb els molins de generació eòlica, fins i tot en determinades àrees, doncs, podem tenir bastants nivells d'autosuficiència, bueno, doncs podem plantejar això, no? Per tant, nosaltres, doncs, el que ens resulta evident és que hem de dissenyar, doncs, com volem que sigui la producció i la distribució de l'energia. El mateix, doncs, amb els aliments. Home, doncs, a nosaltres ens sembla, doncs, que no pot ser com ara, diguem, que si nosaltres, doncs, aquí produïm mandarines i produïm, doncs, taronges i pomes, doncs no pot ser, doncs, que tinguem polítiques, doncs, controlades per les grans corporacions que condemnen a la misèria, doncs, els nostres pagesos i les nostres pageses pagant els seus preus que estan per sota del seu preu de cost. Nosaltres pensem, doncs, que aquest ha de ser les mandarines i les taronges, doncs, que han de poder bastir la cobertura de les necessitats de la nostra població amb unes condicions dignes pels treballadors i les treballadores. Carai, doncs, si tenim una cosa que se'n diu Mercabarna, que serveix, doncs, per distribuir la fruita, doncs potser podríem plantejar, doncs, que la fruita que es distribuís a Mercabarna prioritàriament fos la fruita que es produeix, diguem-ne, en l'àmbit del territori dels països catalans, per exemple. No com ara, que ens trobem que la fruita que es redistribueix a Mercabarna, mentre tenim taronges i préssecs i pomes que es produeixen aquí, doncs a Mercabarna el que redistribuïm són les pomes, els préssecs i les taronges que es provenen de Xile, del Marroc, bueno, per una realitat de que són aquestes les que generen més beneficis, doncs, diguem-ne, als intermediaris, i aquesta és la lògica que s'imposa en el capitalisme. Per tant, nosaltres hauríem de definir també com produïm, com distribuïm els productes alimentaris. I així, doncs, segurament hauríem d'anar bastint col·lectivament quin és el disseny de societat que volem construir. Si nosaltres fem això, perquè és una qüestió de construir la casa des dels fonaments, segurament, quan nosaltres penséssim que aquesta és la forma de fer-ho, doncs hauríem de veure, doncs, amb quin tipus d'inversió estrangera, doncs, volem rebre. Ja començaríem a veure com ens vinculem amb el capital internacional. I el capital internacional, per tant, nosaltres estaríem en disposició de dir-li: mira, si vosaltres voleu venir a Catalunya a produir, no ens agenollarem a davant vostre i us direm que vingueu aquí per fer, no? Perquè les coses les podem fer nosaltres, també les podem fer de moltes maneres. El que us demanarem és que si veniu a produir aquí, respecteu unes normes laborals, fiscals, ambientals, productives, perquè són les que col·lectivament hem decidit. Per tant, nosaltres hem de garantir la nostra sobirania econòmica en el nostre model i fixar quines són les condicions que nosaltres determinem al que són les inversions estrangeres. De la mateixa, això significa que nosaltres plantejarem la negativa? No, sempre que s'adecui a la lògica que nosaltres col·lectivament decidim, perquè l'hem discutit, l'hem bastit i ens sembla que democràticament és el millor que es podia fer. De la mateixa manera que haurem de garantir també en quin tipus de tractats nosaltres, doncs, ens introduïm. Per exemple, si nosaltres, doncs, tenim la voluntat de diria, com tres o quatre mesures, per exemple, que les escoles bressol siguin públiques, que la producció d'electricitat, doncs, també estigui controlada democràticament i que tingui, doncs, uns certs criteris, doncs, que responguin a les necessitats col·lectives i a les necessitats ambientals. Per exemple, doncs, pensem que la producció d'aliments, doncs, no pot utilitzar determinats productes que sabem que són nocius per la salut pública, perquè així, doncs, ho hem estudiat i així ho hem garantit, i tampoc no volem desenvolupar determinades tecnologies alimentàries que encara no està demostrades que no tinguin efectes nocius. O sigui, ens diuen, és que ara no en produeixen defectes nocius. Bueno, però potser més endavant sí. Per tant, si no està segur que no en produeixen, millor que no les fem servir. Per exemple, els transgènics. Si nosaltres, per exemple, poséssim reserva sobre aquests temes, doncs, per exemple, ho tindríem difícil per estar a la Unió Europea en aquests moments.
sobretot ho tindria més difícil per estar en Europa en aquests moments i segurament més en el futur, perquè us informo, per si no ho sabíeu, que la Unió Europea es troba doncs, diguem-ne, negociant en aquests moments amb els Estats Units un acord de comerç, de lliure comerç i inversions, que es diu TTIP, que el que diu és que no són els estats i les poblacions les que determinen com han de ser els seus models productius, sinó que els models productius venen dissenyats per aquelles normatives que afavoreixen més a les inversions corporatives. Per tant, la lògica, diguem, d'aquest tractat, que no és només de comerç, ja us dic, és comerç e inversió, perquè els aranzels en aquests moments entre Estats Units i Europa doncs ja són molt baixos i, per tant, el que s'ha de garantir són els projectes d'inversió. El que diuen és, anem a veure quina és la clàusula legal que existeix en cada un dels espais econòmics que és més favorable per a la inversió empresarial, llegeixis els oligopolis, no la competència, perquè això és com el reisme, bueno, perdoneu si existeix algun, però no existeixen, no, diguem. Per tant, aquesta és la lògica que funcionarà. Fins al punt que en aquest acord de comerç i inversió que s'anomena TTIP s'està plantejant que si un estat, en aquesta lògica que jo us deia, doncs digués, no, és que fins ara les escoles eren privades, però a nosaltres ens sembla que les escoles bressol doncs han d'estar garantides de forma pública en els nostres pobles, no sé què. O que a partir d'ara doncs, la producció d'energia nuclear doncs, ens sembla que ha de ser substituïda per renovables. Ah, noi, les empreses que operin en aquest marc tenen la capacitat de denunciar a l'Estat que fa aquest canvi de normativa. El denuncien. I hi ha un tribunal privat, internacional, que no respon a les normes dels estats, això se n'hi diuen clàusules ISDS, que és el que regularà quins són els efectes que aquest canvi de normativa col·lectiva ha tingut sobre els interessos potencials que aquella empresa pot obtenir en el territori. I en el cas concret de que hagi anat en contra dels seus interessos, aquell estat ha d'indemnitzar la empresa. Doncs això ho tenim a la cantonada. Nosaltres és evident que, i de fet ja ho vam plantejar, perquè això nosaltres, les candidatures d'Unitat Popular, vam plantejar que si això s'havia de provar en el cas del Principat, hi hagués un referèndum, hi hagués una campanya pública d'informació i que això es votés. La vam perdre, la votació, com la majoria de les que plantegem. Però nosaltres tenim la honestitat de dir que la vam plantejar. Qüestió, per tant, des de la nostra perspectiva, entendríem que en aquests espais, i ja us dic, i això doncs seria el futur de la Unió Europea, doncs nosaltres no hi voldríem ser. Per què? Doncs des d'aquesta lògica, perquè nosaltres el model de la societat que volem pensem que ha d'estar construït, debatut i articulat a partir dels processos que col·lectivament decidim. I que tan democràtic és decidir sobre qui és l'alcalde del teu poble, tan democràtic és decidir això com decidir com es produirà i es distribuirà l'electricitat en el teu país, o l'alimentació, o les infraestructures. Per tant, aquesta és el que nosaltres ens portaria a determinar si volem o no volem estar en determinats clubs a escala internacional. I en aquests moments, per exemple, en el club del TTIP, que és Unió Europea més Estats Units, nosaltres no hi voldríem ser. Perquè pensem que hi ha més vida al marge d'això. Perquè la vida que ens ofereix això no és vida, és explotació i és l'agenollament a uns interessos que no són els col·lectius, sinó que són els corporatius d'aquests oligopolis que doncs, en bona mesura determinen les nostres vides. Per tant, aquells clubs que compleixin els criteris que nosaltres col·lectivament haguem decidit i que ens respectin tal com som, doncs allà és on voldrem estar. En els altres, doncs, evidentment no. D'acord, mira de ser escueta. Sí, nosaltres en la qüestió doncs, diguem-ne, de la pobresa energètica la considerem que són d'aquestes qüestions de moll de l'os. O sigui, a nosaltres ens sembla, és que de fet pensem que fins i tot com es plantegen les ILPs, no? Doncs contravé el que són les normes de drets humans, el fet de que es pugui tallar, diguem, doncs el que és el subministrament elèctric doncs a famílies que no poden escalfar-se, doncs per d'una forma, no? Davant d'això, com tu saps, no? Doncs hi ha doncs aquest decret llei del 6/2013 de 23 de desembre que modificava la llei de 22/2010, pel qual doncs es plantejava, diguem, des del govern català, doncs el que representava aquest decret de la pobresa energètica. Fixa't que el decret, diguem-ne, que plantejava la Generalitat, que va ser tombat pel Tribunal Constitucional, una de les moltes, qualsevol podria dir doncs, que era un decret doncs, ostres, que intentava garantir això. Però és que ni això.
Sí, el decret aquest, que es va tombar, que el Tribunal Constitucional tomba, diguem, només planteja que poden acollir-se durant uns mesos les famílies que tenen uns ingressos per sota dels 569,12 euros mensuals. O sigui, estem parlant de famílies que tenen ingressos mensuals per sota dels 600 euros, els únics que es poden acollir, diguem, aquest decret, només durant uns mesos. I el decret sobreentén, diguem, que aquestes famílies no pagaran la llum durant aquests mesos, però que després aquest deute que tenen l'hauran de pagar posteriorment en els propers mesos. La meva pregunta és com? Sí, la qüestió és que el que es tomba, diguem, és un decret de mínims que fins i tot és vexatori i que en bona mesura està, doncs, no està entrant al moll de l'os del que són uns ingressos corporatius d'aquestes empreses, doncs, que controlen l'oligopoli, diguem-ne, de la producció i distribució de l'energia elèctrica, doncs, a l'Estat espanyol, que són les empreses que més beneficis treuen a la Unió Europea en aquests moments d'aquest sector. Llavors, clar, nosaltres el que plantegem, doncs, és molt senzill. O sigui, el que plantegem nosaltres és, ja tot torno a dir, o sigui, el pla de xoc que nosaltres, doncs, començarem a fer públic a partir de demà és un pla de xoc que, com tu veuràs, doncs, perquè, doncs, en el cas, diguem-ne, de les persones que esteu en les candidatures d'Unitat Popular serà un dels temes de debat i de treball, doncs, perquè us emplaçarem directament a això, perquè això ho farem entre totes. Les mesures que nosaltres us proposarem són mesures de moll de l'os. Si nosaltres el que vindrem a plantejar és, no pot ser que en una societat com la nostra, en els mesos d'hivern, hi hagi famílies que no es puguin escalfar. Des de la nostra perspectiva, això serà, doncs, una condició, doncs, que per nosaltres, doncs, serà una condició que ens servirà sobretot per emmirallar, per dir, mireu quina societat tenim. I a nosaltres ens sembla que això s'hauria de garantir. Com s'hauria de garantir? Això és una qüestió política. Això és una qüestió de poder polític. Aquí del que es tracta, senzillament, és de proposar quines són les condicions que socialment nosaltres, si tinguéssim la majoria per fer-ho, doncs consideraríem adequades en el tema del subministrament elèctric i energètic. I es tracta de dir-los a les empreses que se n'encarreguen d'això que han de complir aquests requisits. I nosaltres, doncs, els hi diríem de molt bona voluntat i fins i tot els hi posaríem totes les avantatges perquè ho fessin. Però si no ho fan, els hi diríem que no cal que ho facin ells, que ho farem nosaltres. I això se n'hi diu nacionalització, com a conseqüència i derivada d'un procés democràtic. El mateix, diguem-ne, que el capitalisme ha fet quan li ha interessat, sota els seus criteris, que ha sigut privatitzar, que ha sigut portar allò que era públic i allò que era col·lectiu als interessos privats, i ho ha fet, diguem, sense, podríem dir, doncs, massa debat públic, nosaltres ho faríem al revés. Plantejaríem un debat públic important social que digués quines són les mesures que ens sembla, doncs, que s'han de garantir, per exemple, a nivell energètic, i faríem el procés a la inversa. O sigui, nosaltres el que diríem és, si això ara és privat, doncs que torni a ser públic, perquè ha de garantir això. O sigui, el que passa és que, jo soc de Lleida, i sempre he tingut la impressió que anar de Barcelona a Lleida és molt més llarg que anar de Lleida a Barcelona. Quan em diuen, hòstia, Manel, ara a la nit te'n vas a Lleida, és increïble, eh? Doncs aquest, em sembla que és més similar. O sigui, representa que el viatge de la privatització és molt ràpid i eficient i veig que bé, i en canvi representa que el viatge de tornar a recuperar col·lectivament allò que és necessari per garantir determinats drets i determinats drets col·lectius, doncs, és molt complicat. Llavors, no es tracta, de... A mi se'm coneix pel de l'expropiació, ja ho sé. Espero que no ho hagin de patir les seves carns, aquells, perquè ja us dic que no ho voldria. Però el que jo et diria és aquesta cosa concreta. O sigui, al final nosaltres el que hem de... Al final són mesures que col·lectivament hem de veure si a nosaltres ens sembla, doncs, que són evidents. Per exemple, la qüestió, doncs, de l'energia. I si això, doncs, socialment ho considerem oportú, doncs hem de posar tots els mecanismes legals perquè això es faci efectiu, fins on calgui. Sí, Busqueta. El tema del rescat bancari ha sigut un cop d'estat financer a escala global, en el que la formiga que representem les societats hem hagut de carregar sobre les nostres esquenes el pes del malbaratament i de la versió, doncs, especulativa, doncs, portada fins a l'últim extrem del que ha sigut el capitalisme en aquests darrers anys, no? Per tant, doncs, ja et dic, des de la meva perspectiva, doncs, del que s'hagués tractat, doncs, mai hagués sigut, doncs, d'abocar tots els recursos col·lectius en el salvament bancari. Això, doncs, és evident. Perquè el capitalisme a nosaltres no ens agrada, però el que diu és això. O sigui, que quan una cosa va malament, se'n van orris. Llavors, en tot cas, el que nosaltres haguéssim hagut de garantir, doncs, són els estalvis, diguem, dels estalviadors, però fins a un cert nivell, també, doncs, garantir, doncs, aquells estalvis i s'acabó. I en bona mesura, doncs, el que haguéssim pogut és generar, doncs, trade-offs, diguem, processos d'intercanvi entre recursos i actius que tenen els bancs. Mira, tu què tens? Tens
participació doncs, a Port Aventura, doncs la participació a Port Aventura canvia això. Tu que tens pisos, doncs ara aquest estoc de pisos van a canvi d'això. Però mai, diguem-ne, aquesta operació que s'ha fet, que la Plataforma per l'Auditoria Ciutadana de la Deute, del Deute, diguem-ne, té un estudi fet sobre el que ha representat doncs, a nivell institucional, podríem dir doncs, consensuat, doncs, en aquest sentit, doncs, juntant totes les ajudes que han rebut tots els bancs des de totes les administracions, i l'Auditoria Ciutadana de la Deute, del Deute porta, diguem, a la conclusió que els bancs espanyols han rebut 1,4 bilions d'euros. Estem parlant d'una xifra bestial. Per tant, aquesta diguem que seria la qüestió. En aquests moments, el que ens trobem és immersos doncs, en aquesta realitat mal resolta del que ha sigut l'assumpció pública de tot el que ha sigut aquest rescat bancari. Com s'està del que ha sigut el rescat bancari i el rescat dels poderosos, en definitiva. Què està representant això? Pues això està representant la narrativa de la deutecràcia. La narrativa de la deutecràcia és, com que això s'ha assumit públicament i això ha representat un deute, doncs ara les societats han de pagar via constitucional, perquè això ha sigut modificat diguem-ne, l'any 2011, per una modificació, aquí sí que es va poder modificar la Constitució, PSOE-PP, i després, un any després, això ho ratifica Convergència i Unió, diguem-ne, en el que és la ratificació de la Llei d'Estabilitat Pressupostària. I ara, doncs, representa que nosaltres constitucionalment estem obligats, i en el cas català, via Llei d'Estabilitat Pressupostària, a haver, doncs, diguem-ne, de fer front a això d'una forma, doncs, absolutament, doncs, podríem dir, impossible de revertir des de la lògica política. Què diu aquest procés? Aquest procés diu que si existeixen recursos públics, article 135 Llei d'Estabilitat Pressupostària, Dixit, aquests recursos públics han d'anar prioritàriament per davant de qualsevol altre, diguem, despesa col·lectiva a pagar el deute. Això és un procés d'autoritarisme financer a escala. El TISA és l'acord, diguem-ne, internacional que en aquests moments aglutina el que es consideren els 50 amics dels serveis, 50 països amics dels serveis, ells es diuen. Es negocia, diguem-ne, a banda fins i tot de l'Organització Mundial del Comerç. Per tant, diguem-ne, fora de qualsevol, en aquest sentit, legislació doncs, que fins i tot existeixi doncs, en termes internacionals. Què és el que pretén el TISA? El TISA és, pretén el gran somni cercat per part del capital, que és aconseguir els grans melons dels serveis per a la mercantilització i a la privatització d'aquests recursos. Llavors, ells es diuen els grans amics dels serveis, que és tela, perquè si tu busques diguem, la informació diguem, a nivell a internet, veuràs que quan veguis doncs, com es defineixen els països membres del, o que estan negociant diguem, les diferents rondes d'alliberament de sectors serveis entre ells, diguem, i aquí doncs, hi ha tots els grans països del món, i que després l'intentaran imposar doncs, en la lògica de nosaltres som tots aquests, per tant, vosaltres us heu de sumar a això, ells s'autonomenen els grans amics dels serveis que té la marinera. La qüestió és aquesta, que aquest és el gran somni, diguem, aconseguir alliberar això. I això ve de lluny. Fixa't que el 98 es va intentar avançar en una cosa que era monstruosa, que és el que es coneixia en aquell moment com l'AMI, Acord Multilateral d'Inversions, que el que intentava, que el que pretenia, doncs, era multilateral en el sentit de que s'alliberaven tots els diferents sectors de serveis i no només serveis, sinó industrials en molts països i això doncs es feia, diguem-ne, des de la perspectiva de la desregulació màxima. En aquell moment, doncs, per exemple, a França hi va haver una forta oposició sobretot dels sectors culturals i dels sectors doncs, diguem-ne, sobretot això, sectors culturals a través, per exemple, de Le Monde Diplomatique, va ser doncs la gran efervescència de Ignacio Ramonet i tal, i fixa't que la oposició, diguem-ne, a l'AMI va generar, doncs, per exemple, la creació d'un contrapoder popular doncs, que ha tingut certa vigència, com va ser ATAC. Diguem-ne, ATAC ja és un moviment de l'ATAC Satomin que sorgeix en aquell moment per el gran debat públic que sobretot a França s'havia generat sobre el que representava l'acord multilateral d'inversions. Però aquí no. Això, diguem-ne, es descavalca i sobretot a través de la pressió pública, de la pressió política, doncs allò que a vegades diem, ostres, que no guanyem mai res, no, va ser sobretot la pressió política i en aquest sentit lligada també doncs, als interessos, doncs, sobretot doncs, culturals de França, doncs, que va permetre doncs, que això es descavalqués. Però aquests no s'aturen, avancen. En el marc de la ronda del mil·lenni de l'Organització Mundial del Comerç hi havia una part que s'anomenava el GATS. El GATS, diguem-ne, doncs, que era un dels diferents espais de negociació, el que pretenia era tornar a introduir en l'agenda tot el que representava la desregulació dels serveis, la desregulació de tot aquest àmbit, que són, ja et dic, són els grans melons. O sigui, els grans melons que queden per obrir a la inversió, diguem-ne, transnacional, són sobretot el sector serveis, a tots els nivells, ja? Doncs, sobretot educació, doncs, tot el que fa referència doncs, a sanitat, doncs, tot el que fa referència doncs, a espais d'intervenció doncs, i les cures, doncs, tot el que seria tot aquest àmbit, pensions, també en bona mesura, tot això. La qüestió és que, diguem-ne, tot el que ha sigut les negociacions del GATS han fracassat, van fracassar també
per tota la pressió col·lectiva i social, doncs, que en tota l'onada antiglobalització es va remetre, doncs, sobretot el que representava la ronda del mil·lenni, l'Organització Mundial del Comerç i el que pretenia, i va ser impossible que avancessin en aquesta direcció perquè hi va haver com molta, doncs, diguem-ne, reacció popular al que això representava. També es va entrar en una crisi del multilateralisme, fruit, diguem-ne, de tot el que ha sigut la dinàmica del capitalisme global, que ha portat que avui en dia moltes d'aquestes relacions no es portin tant en el marc de l'OMC, sinó que es portin en marcs, doncs, diguem-ne, més d'agrupació de països concrets que després operen, diguem-ne, en l'escenari internacional. Per exemple, Estats Units, no? Europa, en el marc del TTIP. Ara hem vist, diguem-ne, l'acord comercial aquest del Pacífic, no? Doncs entre, doncs, bueno, una mica aquesta idea, que no inclou a Xina, per intentar contrarrestar en l'àmbit, diguem, doncs, de les negociacions bilaterals i de grans blocs, el que representa les mancances que ofereix un capitalisme global. En aquest marc és quan es negocia el TISA, perquè el TISA representa això. El TISA representa com una tercera gran ofensiva sobre el sector serveis i, en aquest sentit, desenvolupat al marge de tot el que són els acords diferents que s'estan negociant. Per exemple, si el TTIP fos avortat i fos, doncs, un procés, doncs, que això, doncs, perquè la gent digués, és que no pot ser, home, que les negociacions del TTIP les estiguin portant en secret, els estiguin portant en secret les grans corporacions transnacionals, que això ens afecti a tot i ens diguin com es diu, perquè l'Albert ho ha dit clarament, això no és públic, les negociacions, diguem-ne, del TTIP no són públiques, i només es pot accedir als documents de negociació del TTIP d'aquí a 30 anys. Es desclassificarà el que representa les negociacions del TTIP. Home, això és un escàndol, no sé... Hi ha una campanya molt potent de no al TTIP que està intentant denunciar això. Bueno, doncs suposem que això descavalque. Si això descavalque, l'alternativa TISA pren molta més força. Llavors, una alternativa que s'està negociant, que, per exemple, països com Alemanya hi són i mantenen, diguem-ne, el seu pes allà, però que juguen com a dos bandes. Si això, diguem-ne, de tot el tractat TTIP no avancés, el tractat TISA prendria molta més vigència. Està allà. I avança, diguem-ne, al seu ritme. Però depèn també de com avança, doncs, també, doncs, això. I en aquest sentit, doncs, per tant, la participació pública, la capacitat de contrapoder, la capacitat de conflicte, doncs, de denunciar-ho, de posicionar-nos col·lectivament davant d'això i de dir això no pot ser, doncs és fonamental, doncs, en el sentit de fer desarticular, doncs, aquest procés. Perquè ja et dic, els dos anteriors, no només, però la capacitat política col·lectiva organitzada en denunciar-ho i en fer-hi front ha sigut vital per aconseguir anul·lar-lo, que va ser l'acord multilateral d'inversions durant la dècada dels 90 i el GATS, diguem-ne, en el marc de les negociacions de la ronda del mil·lenni. El Quico Sallés demanava... Ah, sí. Sí. Com s'explica que des del capitalisme... Sí, clar. La qüestió és, o sigui, en el cas, diguem-ne, de la pressió fiscal, tots i totes sabem, diguem-ne, que els nivells de pressió fiscal, doncs, que en aquests moments, doncs, se sostenen en el cas de l'Estat espanyol i en el cas, doncs, diguem-ne, del Principat, són molt més baixos, doncs, dels que se sostenen a nivell, diguem-ne, de la Unió Europea. Nosaltres el que plantegem és que aquesta pressió fiscal ha d'aconseguir arribar, diguem-ne, fins a aquest nivell, però que aquesta pressió fiscal no l'han de suportar les classes populars ni l'han de suportar els sectors productius que generen, doncs, dinàmica econòmica que pot generar i fixar llocs de treball en el territori i que pot servir per desenvolupar, diguem-ne, aquest espai, doncs, econòmic que en aquest nivell a nosaltres ens sembla, doncs, que pot ser, doncs, interessant, doncs, que es continuï desenvolupant. Per tant, mesures fiscals que tendeixin a reduir la pressió, la càrrega fiscal sobre les classes populars, doncs, tipus IVA, doncs, perquè veiem, doncs, que són classes populars que en aquests moments ja tenen uns sous molt migrats i que, doncs, aquest tipus d'impostos, doncs, els estan castigant de forma efectiva, o impostos que afecten, doncs, a tot el sector autònom o tot el sector de la petita i mitjana indústria que pot tenir, diguem-ne, aquesta capacitat de reactivar tot aquest sector industrial i aquest sector econòmic molt vinculat al territori i a la creació de llocs de treball, nosaltres entendríem que això, doncs, es pot, doncs, alleugerir, diguem-ne, les seves càrregues fiscals. Tot i entenent, i en el benentès, diguem que la lògica, diguem-ne, de la evolució fiscal, diguem-ne, en el cas de l'Estat espanyol i en el cas català també, ha sigut una lògica que ha portat, diguem-ne, a la regressivitat fiscal, en el sentit en el que avui són les rendes del treball les que sustenten majoritàriament el pes, diguem-ne, dels pressupostos a través de l'impost, diguem-ne, que seria més, doncs, en aquest sentit, més efectiu en la recaptació, que seria l'IRPF. No obstant, el que hem de veure és que la tendència a l'IRPF també ha sigut una tendència netament regressiva. O sigui, veuríem com les classes, doncs, diguem-ne, pudents, cada vegada des de la transició, diguem-ne, des dels anys 70 fins a l'actualitat, han tendit a tenir uns tipus, doncs, en aquest sentit, fiscals menors i molts mecanismes d'evasió i d'elusió fiscal. Moltíssims mecanismes a aquest nivell. A més, hem vist com totes les rendes del capital es desgravaven i tenien molts mecanismes, doncs, també per fugir del control, a banda, diguem, de tot el que serien els mecanismes d'il·lusió. Per tant, nosaltres el que plantejaríem seria hem de tornar a redissenyar quin és el sistema fiscal de manera que
incrementant la seva progressivitat, aconseguíssim reduir càrregues fiscals sobre determinats sectors de la població que nosaltres considerem estratègics per bastir el model de societat que volem. Sobretot, treballadors i treballadores, tipus d'impostos indirectes i sobretot aquella part, diguem-ne, de sectors empresarials que generen llocs de treball en condicions estables i dignes i els fixen en el territori. En un moment concret com l'actual, nosaltres pensem que això seria plantejable.